A Ràdio Comerç és l'hora del consultori per als professionals del retail, una secció en la qual comptem amb en Jordi Mas, que és expert en comerç, fundador de Crear Mas, professor d'Escodi i coordinador de Retail Cat. Bona tarda, Jordi Mas. Molt bona tarda, Jordi. Què tal? Un plaer. Avui ens centrem en el mapa de ruta que hauria de dibuixar qualsevol professional del comerç per al seu negoci, perquè la gestió d'un punt de venda no es pot improvisar. En Jordi Mas ens parla en el seu llibre Retail Power, publicat per Llibres de Cabecera, de les línies d'actuació que ha de tenir aquest full de ruta. Quines serien, Jordi, aquestes línies d'actuació? Bueno, hi ha moltes, Jordi, hi ha moltes línies d'actuació. A mi m'agrada començar en dir la proposta de valor. És a dir, qualsevol comerciant ha de tenir molt present i molt clar, i més ara, en la situació del Covid, que és quin és el seu ingredient de valor, per què li compren, per què li venen a comprar. Llavors, actualment hi ha un dilema, que és que aquesta proposta de valor, no? Hi ha molts comerciants que estaven, entre cometes, acostumats a expendre, no? Vull dir que els hi venien a comprar per al tràfic que hi havia, per al flux de gent que hi havia al carrer. Amb el Covid, aquesta situació s'ha vist modificada i aquesta ausència del tràfic fa que molts negocis es tinguin que replantejar el seu valor. A mi m'agrada molt comentar que dintre del mapa de ruta hem de treballar a l'ingredient, no? Per què ens tenen que venir a comprar i és el producte. Quin producte estem venent i en definitiva, què els ofereix aquest producte que sigui diferenciador. Hem de buscar d'alguna manera un ingredient diferenciador dintre del que seria aquest element de venda. L'altre tema, a part del producte, és quines són les persones que tenim d'alguna manera dintre del nostre establiment. Perquè, en definitiva, sempre comento jo les 3 P's, no? Que és el place, el producte i les persones. Llavors, dintre de la localització està molt bé, però després tenim una segona localització, que és la localització online. El producte ja és el que estem comentant, com ens diferenciem d'aquest producte, és el que s'ajusta a la demanda actual. I tercer, per què deixem de banda a les persones en els moments actuals? Perquè aquestes persones no reben la informació adequada i la formació adequada. Llavors, el full de ruta és que tenim que tindre molt present aquests 3 elements que són d'alguna manera els pilars del punt de venda i que els hem de treballar molt adequadament. A l'hora de plantejar una estratègia, Jordi, proposes establir terminis de 3 mesos o de 90 dies, per ser més específics. Com caldria abordar aquesta estratègia? Sí, en definitiva, l'estratègia de 90 dies, Jordi, és una estratègia que es va plantejar d'alguna manera. Aquí m'agrada fer una puntualització, que és que quan va vindre l'efecte Covid, aquesta estratègia de 90 dies ve per 2 efectes. El primer efecte és perquè un ha de sobreviure. Llavors, amb aquesta supervivència, aquest planteig dels primers 90 dies és buscar la liquidesa. Ara s'ha allargat i podríem tornar amb aquesta fase 1. Jo ho fico en 2 fases. La fase 1 és supervivència, és, em necessites recursos econòmics, llavors necessito tresoreria, demana totes les ajudes a poder ser que siguin, que nosaltres, el tarannà d'alguna manera català sempre és de puny tancat i dir, si jo no necessito diners, no els demano, no? I jo crec que la suggerència és, tu demana, si no els necessites, fantàstic, però que després no tinguis un problema i un dilema de tresoreria, que hi ha molts negocis que funcionen de meravella i per un problema de cash flow les passen canutes. Llavors, en aquesta fase 1, la part de finançament és clau. I després, amb la fase 2, que són els altres 90 dies restants, ja tenim que tindre una planificació. Clar, què succeeix, Jordi? Que desafortunadament estem vivint una situació de pandèmia
que s'estan allargant, no? Aquests 90 dies, no? Cada 90 dies sembla que tornin a ser una miqueta els mateixos, no? Llavors, hem d'estar jugant contínuament entre afogament, no? D'assessoria, de finançament i planificar, no? Per poder vendre, no? I dinamitzar, no? A nivell comercial. I són els dos plantejos que jo faig de que en comptes de mirar a llarg termini, hem de mirar en 3 mesos. Si nosaltres tenim una estratègia de 3 mesos, ens podem avançar a aquests canvis. I aquesta era l'estratègia que jo plantejava, de dir, cada 90 dies fes una petita revisió. Ara, per exemple, tindríem que fer una revisió, o sigui, hem començat al gener, 90 dies, acabem al març, quin és el planteig per aquest 2021, quines són les previsions, tornem una altra vegada a pensar en tresoreria, a valorar, a veure quin és l'afogament. Les persones que ja han demanat els ICOs i tot el finançament restant que vens ara al març, òbviament, tindran que fer demores, aplaçaments, intentar jugar al màxim a llarg termini per després poder planificar el seu dia a dia i treure el màxim de valor amb la segona fase dels 90 dies. Podeu trobar informació addicional sobre aquestes qüestions en el llibre Retail Power, escrit pel mateix Jordi Mas i publicat per l'editorial Libros de Cabecera. I recorda que ens pots fer arribar els teus dubtes i les teves preguntes a Ràdio Comerç. Te les contestarà en Jordi Mas. Envia'ns la teva consulta a associacio-radiocomerç@gmail.com.